Benvinguts a la segona edició We Can Be Heroes Just for One Night by Liona, a l'antiga fàbrica Estrella d'Am. Aquesta nit el convidat, Raül Llimós. M'acompanyeu? Som-hi! Do you remember the first time? I can't remember the worst time. But you know that we've changed so much since then. Oh yeah, we've grown. Now I don't care what you do Què tal la fàbrica? Molt bé, és preciosa. if you're screwhead. Veure com punxen la Liona i el Raül. M'ha convidat, aquella noia, que crec que és a la qui hauries d'entrevistar. No, t'hem convidat nosaltres, no? Bueno, també, no? Aquesta nit què? Com a DJ? Sí, punxarem bàsicament la música que punxem al primer toc, que és la música que m'agrada, i intentarem passar una bona estona en companyia de tota la gent que vindrà. Què, nerviós, no nerviós? Has demanat alguna cosa, que no et falti de res? No, una boldam, avui doble malta, unes patatetes, i res, nerviós no, tens i amb ganes, motivat.